Sudan. So I don't know what happened. Actually, I don't know what happened. No, exactly. Perdón. Esto de aquí para encender y para apagar con el botón, ¿vale? Tener el micro muy cerca de la boca cuando hable. Hola, bona tarda. Avui farem una segona xerrada, en aquest cas, sobre l'evolució de les grans superproduccions del videojoc a Catalunya. Tenim una altra vegada tres convidats de primeríssim nivell, amb una història superinteressant tots tres. No només això, sinó que també coneixen molta gent que també ha passat per aquest tipus de projectes i més. I bueno, voldria presentar primer a la UAC de IOI Interactive, Barcelona. Jorge Cabezas, el Larian en Barcelona. Perdón. Rubén López, un dels cofundadors de Novarama. I bueno, voldria demanar, sisplau, una mica que cadascun expliqueu el vostre background, perquè a part de l'empresa on esteu ara, teniu una història molt impressionant, cadascun. Si vols comentar, explicar això, una mica la història del teu estudi, el teu background, etc. Molt bé, doncs gràcies per venir avui, gràcies per convidar-nos. M'ha agradat molt estar aquí, no sé, l'anterior, he pres moltes coses ja, de fet. I bé, m'he explicat la meva història. Jo vaig fer matemàtiques i no sabia molt bé què fer amb el meu futur. M'havien separat els videojocs, però realment, que ja abans, no hi havia coneixement que aquí a Barcelona, a Catalunya, es fan videojocs, no? No tenia molt clar que es pogués fer, que tingués èxit, que fos interessant. Em va treure una carrera d'un curs de programació en 3D i es pensava, això és l'hòstia, això sí que m'agrada, això m'encanta. I de fet, aleshores començava a mirar què podia fer, i gràcies al senyor Rubén que tenim aquí, de fet, que va muntar uns cursets d'estiu d'XNA, em vaig apuntar i va ser realment quan vaig començar a aprendre a fer videojocs. Jo he fet alguna xorreta, però va ser quan vaig començar a pensar en tot aquest tema de gameplay. Després d'acabar vaig fer el màster que també havia muntat Novarama, de fet, a la Pompeu Fabra, que era un màster que era fantàstic, i d'allà vaig tenir la sort i l'encert d'entrar a Ubisoft Barcelona, que en aquell moment diria que era l'empresa que tenia la possibilitat de fer jocs, de participar en jocs més grans. Jo el que volia fer, el meu somni era fer jocs guapos, jocs triple A, jocs bons, jocs que volia jugar jo. Barcelona en aquell moment hi havia uns estudis una miqueta petitonets, hi havia uns quants empreses de mòbil també, però no hi havia una indústria triple A encara forta. Hi havia hagut Grim, que era una empresa sueca que just havia tancat tot Grim, per desgràcia. Així que vaig a Ubisoft, vaig estar molt content, vaig aprendre moltíssim a fer videojocs de manera professional allà, però amb l'afant de poder fer jocs més potents, i aquella època Ubisoft s'encarava una miqueta més a jocs més casuals, que tenia que ser molt divertit i vaig aprendre molt fent-ne, vaig acabar anant a Polònia per fer Cyberpunk i Witcher 3, no, el CD Projekt. Allà vaig aprendre una manera diferent de fer videojocs també. Era una... Clar, Ubisoft era una empresa molt establerta, CD Projekt era una empresa bastant més nova, molt potent, i fent jocs d'un altre tipus. I després de fer Witcher 3 i de Cyberpunk va ser el moment de tornar a buscar una altra manera de fer videojocs, i vaig trobar IOI Interactive, que ara avui es diu IOI, que estava a la marca, que feien a Hitman. I vaig pensar, hòstia, Hitman a mi és un joc que sempre m'ha encantat, però és guai treballar allà, i vaig anar allà. I al cap de dos anys més a Dinamarca, va ser un moment de tornar a Barcelona per temes familiars, però va ser una oportunitat també per donar la bona col·laboració que teníem amb l'empresa d'IO, i el context que estaven amb nosaltres, doncs l'oportunitat de venir aquí, muntar una empresa petita i treballar per ells. Doncs vaig muntar l'Impact per Second, vaig contractar 6 persones al final, i quan les coses anaven bé i veiem que hi havia potencial a Barcelona i a IO també anaven bé les coses, doncs vam decidir muntar IO a Barcelona. I així és com hem acabat aquí, a IO. Vaig estar a l'Studio Head, jo havia estat programador tota la meva vida, i ara era programador i també feia una mica de disseny. Això en general era bastant autònom en aquest sentit. Després vaig ser programador i CEO, vaig ser Studio Head, i ara sóc ambaixador i també dissenyador. Estic també fent disseny, o sigui que faig una miqueta tot el que mola. Tot el que va. Jorge,
cabeza. Sí. Et volia preguntar, okay, sobretot... Sí. Perdona. Digue'm. Et volia preguntar també, sobretot, pels inicis, perquè sembla que n'hi havia lo de Stratos, hi havia un projecte per allà. No té? Stratos, hi havia un projecte per allà, crec. Ostras, es que ya no recuerdo. Luego te enviaré un mail y te lo recordaré. Así que vale. Con luego empezaste, por ejemplo, con Pit Managers, con Gaelco, y luego pues tuviste la época que a mí me encanta, soy muy fan de Britworks, y ahora sí, sí. Bueno, primero de todo, muchas gracias por convidarnos. La verdad que, bueno, pone vi algun dels jocs antics, me sortí una llagrimeta, quasi, de vi jocs en el que havia participat. El que passa és que jo no he participat en alguns jocs que hi ha allà, perquè són la versió de màquina, jo he participat després en conversions. Val? Llavors, bueno, doncs, moltes gràcies. Jo vaig començar el 1996, vaig entrar a Big Managers. El primer joc que vaig fer va ser Tintín Temple del Sol. Curiosament és un joc belga, igual que l'Arian, i curiosament l'Arian es va fundar en 96, lo qual és una mica casualitat tot, no? Vaig començar a treballar després d'aquest joc en diversos jocs que eren de Game Boy Advance. Molt poc després ja vam començar a treballar en PlayStation, vam fer l'Speed Up en PlayStation. Va ser un joc que va contractar Sammy, però sembla que no va acabar sortint. O que va sortir, però va sortir només al Japó, però no sé molt bé. Després van treballar en Radical Bikers, en PlayStation. Aquest sí que va sortir. I poc després, Gaelco va comprar Big Managers. I nosaltres vam passar a Gaelco. Vam dividir en dues parts, una part que era 3D i una altra part que era més 2D, consola, més Game Boy. Llavors, nosaltres vam començar a treballar en PlayStation 2 en un prototipus del ATV que en aquell moment estava fent Gaelco, no? Allò no va funcionar gaire bé, i tal, van estar com 8 9 mesos. Big Managers es va tornar a independitzar i una part de l'equip de Big Managers, de l'antic equip de Big Managers, van passar a Gaelco. I allí vaig treballar a la TV, al Tokyo Cop, al Ring Riders, i crec que després ja va ser quan va començar a tirar cap a baix, Gaelco. Havíem començat a fer Dianas en aquell moment, una miqueta abans, però en realitat les màquines Coin-Op ja no anaven massa bé, no? Ja no venien gaire, i bueno, d'allà vaig saltar directament a Cirsa, que és curiós perquè tot està entrellaçat, no? Sembla. Vaig passar més dos anys, però realment allò no m'agradava. No? Estava una mica cremat de videojocs, perquè estava passant per empreses que cada vegada s'enfonsaven, Big Managers se va enfonsar, Gaelco se va enfonsar. De fet, molta vegada em deien que era jo, perquè usava la música del Titanic, quan ja veia que anava malament, i bueno, realment, potser és que no volia que continués treballant així que jo, no? Però bueno, realment al final, després de Cirsa, jo vaig veure que realment allò no era el meu, no era el que m'agradava. Estava treballant amb un soci, Toni, que està aquí, i llavors vam decidir muntar una empresa, i vam muntar una empresa que al principi estava fent màquines trajaterres, treballant per Cirsa, però just després, en paral·lel, vam començar a treballar en aplicacions de mòbil, no? L'empresa es deia Blitz Software. Però la cabra tira el monte tira la cabra, el que sigui, va sortir l'oportunitat de començar a fer conversions de videojocs. I llavors van convertir aquella empresa en Brickworks. I Brickworks va començar a fer, pues, comencé a fer videojocs. Jo me recordo que van arribar a estar treballant en potser 15 projectes a la vegada. Potser, era una locura. Però realment era una locura, però hòstia, era una cosa estable.
Sembla que no, però bueno, era una cosa molt estable, no? Però al final nosaltres estàvem fent un servei. A nosaltres venien empreses que ja hi havia funcionat, els jocs que feien. Llavors a nosaltres no donava tant la por de, bueno, anem a muntar una empresa de videojocs que això tornarà a petar. Era una cosa completament diferent. Treballes a videojocs, però treballes fent serveis, no? Sembla que va ser el 2019-2020 van començar a treballar el Dignity Original Sin 2 de Switch per l'Arian. El joc va sortir superbé, la conversió, bueno, a tothom li va agradar. No van sacrificar res, res del videojoc, està tot dintre. De fet, sembla que va ser els primers 6 mesos de la conversió, no sabien si es podia fer. Però bueno, l'havien empat un crèdit. Va dir, continuem, no? A veure si realment van fer-ho i allà ja va arribar un moment en el qual van començar també a treballar en el Baldur's 3. Va arribar un moment que l'Arena em va fer una oferta per treballar per ells. I bueno, doncs va comprar l'empresa i ara, pues, treballa molt bé, la veritat. Bueno, el meu nom és Rubén, sóc un dels cofundadors de Novarama. Som una empresa que va néixer aquí a Catalunya, de fet a la Universitat Pompeu Fabra, i bueno, va ser que 5 persones volíem fer videojocs tota la vida i ens vam juntar a la universitat quan s'estava fent el màster de la Pompeu Fabra i bueno, vam començar a fer videojocs, vam començar a fer treballs per Ubisoft, i a poc a poc vam anar creixent, vam tirar també, com fèiem el màster de la Pompeu, una cosa que teníem molt bona, en el nostre cas, és que teníem, com el que nosaltres dèiem, la masia, no? Teníem molts estudiants que s'apuntaven al màster, a part d'anar en classes també a la universitat, i podíem agafar gent jove i gent júnior, que es podria considerar, però que com nosaltres estudiàvem classes durant un any, això per nosaltres era superimportant perquè podíem agafar gent que el que podia ser júnior ja teníem, podíem veure que teníem, doncs, molta qualitat o molta projecció de futur, que és una cosa a vegades complicada quan contractes a gent, doncs a vegades, sobretot si no tens cap preferència, et poden sortir bé, poden sortir malament, i doncs això ens va fer créixer, per mi, de forma bastant controlada, que agafàvem gent molt jove, no era el mateix que una altra empresa que pogués agafar gent jove sense saber si aquesta gent, doncs si treballaven bé, si tenien un bon comportament. Nosaltres, realment, el màster de la Pompeu, en el nostre cas, la combinació de l'empresa més el màster ens va ajudar a ser el que hem sigut, no? Una miqueta, que és que hem pogut agafar gent jove amb molt de talent i estem també molt contents, que hem acabat tancant, però que hi ha molta gent que ha passat per la nostra empresa o pel màster que està treballant, bueno, des de God of War, aquí tenim l'Edu, hi ha més gent que està tot arreu i per aquesta part, no només Novarama, sinó que també el màster de Pompeu forma part també de la història de Novarama. Ha anat de la mà, de fet ha tancat el màster i nosaltres que anem a la darrera. I bueno, per un altre costat, nosaltres realment som coneguts per haver fet un joc que es deia Invisimals, que és un joc que era un joc enfocat al públic més infantil, però que apostava molt per la innovació. I això va ser, diguem, el punt d'inflexió una miqueta a l'empresa, perquè abans havíem fet petites coses, que ens va proposar a començar a fer coses més grans i a poder créixer, a treballar amb Sony. Vam aconseguir un contracte amb Sony durant molts anys d'exclusivitat, que això ens va donar molta tranquil·litat econòmica, i durant bastants anys vam fer fins i tot 8 Invisimals, vam treballar activament amb el desenvolupament de una consola que va sortir de Sony que es deia Vita, vam rebre, bueno, plaques base des del Japó, tota la documentació en japonès, quan encara jo no era ni una consola, i realment allà vam aprendre moltíssimes coses. Com a programador, en el meu cas jo soc programador, he pogut treballar des de la Game Boy Advance, és el primer projecte que vam fer, que al final es va cancel·lar, era les 3 bessones, no va arribar mai a sortir, perquè no és, diguem, quan ens van contractar, ningú li va preguntar a la creadora de 3 bessones si podíem fer un videojoc, van dir sí, cap problema, i ella sempre tenia voz i voto per decidir si qualsevol producte que es feia, i quan estàvem a punt de trobar el joc, diguem, va dir videojuegos nunca, i llavors ens va cansar. Però aquest va ser el primer joc que vam fer, i em vull advance.
I realment hem treballat. L'avantatge també de començar des de zero és que al final toca fer una miqueta de tot i vam poder treballar des de la Game Boy Advance, a la Nintendo DS, a la PSP, a la Vita, a la PlayStation 3, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox, vull dir, hem pogut treballar en moltes plataformes, això realment a nivell, en el meu cas, tècnic, és una passada. I després de molts anys, i alts i baixos, perquè al final l'indústria del videojoc, ho parlàvem abans, quan tens una empresa, hi ha moments que vas bé i hi ha bastants moments, perquè et passa més d'una vegada, que l'empresa té una petita crisi, sigui teva o sigui del sector, i bueno, has d'intentar aguantar, perquè normalment són pujades i baixades. Al final d'aquesta última d'aquest any, que ha sigut bastant bèstia, no només per nosaltres, sinó per tota la indústria, doncs en el nostre cas no hem pogut, també perquè el tamany de l'empresa ja eren 80 persones, i ja no és el mateix aguantar amb 15, per posar un exemple, o amb 20, que aguantar doncs, amb 80, amb 100 o 200 persones quan hi ha una crisi d'aquestes. Bueno, a part d'això, ens va invertir un inversor xino que es diu Tencent, que va ser l'últim inversor que vam tenir, i la veritat és que per un costat ens va anar molt bé perquè ens va donar molta oportunitat per créixer. Vam fer un joc que no va sortir de tot bé, per ser tancat, i vam créixer fins a 80 persones, que és el màxim que hem sigut a Nova Arama. Aquest any hem tancat i bueno, ara mateix hi ha molta gent de l'empresa que està, per sort, ha trobat feina, perquè també hi havia gent de molt de talent. I ara a fer jocs indie, més tranquil. Vale, moltes gràcies. Ens voldria preguntar ara sobre l'evolució que heu vist vosaltres de la indústria del videojoc català. Perquè tots tres teniu una llarga història i també coneixeu molta gent del sector. Us voldria preguntar com ha canviat la cosa de quan vau començar vosaltres, quin eren els estudis de referència o coneixeu algú? Perquè a mi em passava que jo quan vaig començar n'hi havia pocs, però gairebé no coneixia ningú. Jo no era conscient de que estaven aquestes empreses. No? Però bueno, com veieu l'evolució que hi ha hagut al sector fora de la vostra empresa, ¿vale? O sigui, dels altres? Des d'abans que començàveu vosaltres, fins a ara, de com veieu el futur immediat, no? Ara, per exemple, que estem veient coses de intel·ligència artificial, això de molts acomiadaments, etcètera. Guai. Doncs sí, jo una mica com deies tu, també, quan vaig començar no sabia què hi havia, no? Qui feia videojocs a Catalunya o fins i tot a Espanya, a Europa pràcticament, no coneixia, si a Japó era famosos, als Estats Units i alguns llocs més del nord d'Europa també. Aquí, de tal manera que jo ho veia, era com, bueno, hi havia unes quantes empreses petites i mitjanes que estaven a Barcelona i que anaven fent coses guais, no? Una miqueta potser un tamany més índic, però en aquella època també, bueno, de fet recordo una parada que abans fins i tot de la vida havíeu fet també alguna cosa de 360, no? Mm. Algun joc era guai. Clar, quan vas molt enrere en el temps, fer un joc punter, diguéssim triple A, cada cop era més fàcil abans, no? O sigui, cada cop és més difícil. Cada cop és més difícil d'entrar a competir amb una indústria que un joc gran són centenars de persones, no? Centenars de milions d'euros. Però en aquell moment, clar, en aquell moment hi havia el món dels videojocs estava bastant consolidat a tot el món i a Catalunya era una miqueta com jove, en aquest sentit. Jo crec que va arribar un moment que va ser l'oportunitat del joc de mòbil. Què passa? El joc de mòbil, per temes tècnics, els jocs havien de ser més senzills. I era un mercat completament nou. Aleshores, això va ser com ens va anivellar a nivell mundial. Ningú tenia experiència en jocs de mòbil, per això crec que a Catalunya van sortir altres empreses de mòbil. Molta gent que volia fer videojocs, molta gent amb experiència, surt una plataforma nova, comencem a fer jocs amb equips petits, hi ha menys risc, tothom s'hi posa i molts aquí de Catalunya van tenir èxit, van ser adquirits o encara segueixen, i per això ara tenim, no sé si són 3.000 o 4.000 desenvolupadors de mòbil. Després d'aquesta època, crec que arribem una miqueta a l'època actual en què unes quantes empreses grans comencen a aparèixer a Catalunya i comencen a venir. No? El meu somni s'hauria sigut fer jocs AAA a Catalunya. I ara, doncs mira, per sort tenim l'Arian, va venir Hexworks també, va obrir AIO Barcelona i també fins a Nova Arama, com estava explicant tu, començava a créixer també. Tenim Infinity War també, els de Digital Legends, o sigui que comença a haver-hi, no? Tenim un parell més que venen també, tenim en Corepoint també. És a dir, ara comença, sembla que es comença a activar el món del AAA a Catalunya, que crec que és, per mi, el millor, és el més guai.
i a part d'això sempre hi ha bastanta salut de jocs indie, us comentava alguns que han tingut molt d'èxit aquí, no? Com el de Neve i el Gris, però molts altres, l'Ending i tants altres que van sortint. Jo crec que la salut del món dels videojocs, és a dir, com ha evolucionat els videojocs, a Catalunya va lligat també una miqueta, o no, completament a la salut mundial dels videojocs. Ara sembla que hi ha un moment difícil, però sempre hi ha cicles per als videojocs. Ara crec que va haver-hi Covid i va fer que totes les ventes pugessin a saco, que s'acaba el Covid la gent surt al carrer, deixa de vendre, deixa de comprar, i es recupera la corba de creixement que hi havia, que estàvem seguint, no? Però ha sigut una miqueta perquè acabem amb empreses que al final doncs, han decidit invertir més en videojocs. Això és una part de quins projectes fem a Catalunya, com ha evolucionat. Després la part que evoluciona a Catalunya, que és la professionalitat també. Jo quan vaig començar, per sort Ubisoft estava molt bé, però sempre hi havia senties, no, que era un món molt jove, molta gent que havia començat a fer la primera empresa, i hi havia, bueno, unes pràctiques més, com ho diríem això, més transgressores, més adolescents també, no, a l'hora de fer videojocs, que per en part era molt guai, però també era com, però si no es fan els videojocs, ja d'una manera més bé. I això ha evolucionat molt amb els anys, i ara crec que estem en una indústria molt professional, molt responsable, molt segura, que ha après ben bé com fer videojocs, com portar l'empresa, com fer-ho tot. O sigui, crec que ara estem en el millor moment en quant a treballar en videojocs. Avui en dia, o sigui, mai hem estat tan bé. I en quant a projectes, tampoc mai hem estat tan bé. És a dir, tot i que ara hi hagi problemes a la indústria, no només en videojocs, sinó tot el tema d'entreteniment i tot el tema de tecnologia, crec que el clau està molt bé i seguiran pujant. Comentaves també el tema d'altres eines. Jo crec que hi ha hagut una explosió d'IA, ara fa poc, no? Que l'hem vist tots, que ens ha espantat a vegades, alguns, o ens ha flipat a uns altres, però crec que això s'estabilitzarà una mica i tindrem temps de començar a aplicar aquestes eines realment a la feina. No per substituir gent, que segurament també passarà, per desgràcia, però també per fer eines noves, per ser més eficients. Sempre es parla, no, que els jocs cada cop són més cars, més difícils fer jocs, i jo crec que és veritat, cada cop és més difícil fer un joc triple A. Perquè hi ha tanta gent que s'ha de posar d'acord, tantes mecàniques, tantes històries, és que tot és complicadíssim. I bueno, com més eines tenim, què fem? Ho fem més fàcil? No, realment ho fem més difícil. Realment quan tenim més eines, doncs aprofitem per fer més coses encara. Així que crec que aniran bé les coses al món de videojocs i crec que aquí estan en un bon lloc i espero que tiri endavant. A veure, hi ha hagut un canvi bestial. Jo me'n recordo quan jo vaig començar a buscar feina a videojocs, el 96. Jo estava fent molta xorrada, demos fene i coses d'aquest tipus, no? I va haver un moment que estava a la universitat, estava una mica també cansat de la universitat, vaig dir, bueno, pues vaig buscar quines empreses de videojocs, puc entrar, vaig fer un estudi, que potser vaig acabar en 10 minuts perquè hi havia dues empreses. Estava a Bitmiles i estava a Raelco. Vaig tirar el currículum a les dues i, bueno, vaig tenir la sort una mica de que vaig fer l'entrevista a Bitmiles. Em van caure molt bé, també van veure algú amb mi, no? Jo en aquell moment estava fent també, a la Mossèn estava fent coses 3D. Què passa? Ells feien jocs 2D, no? I van dir, bueno, pues, potser això en el futur farien jocs 3D, no sé què, i bueno, i vaig entrar allà, no? Durant bastant de temps va ser una mica com una vall, no? Sobretot a Barcelona. O sigui, jo és que realment no me'n recordo de grans empreses que hagin sortit en aquella època. I estem parlant fins a potser el 2007, quan va sortir Social Point, o 2006. O sigui, realment no hi havia com una gran indústria. Jo, si a mi ho haguessin fet fora de Bitmiles, havia d'anar a Eco, a demanar feina. Però realment és que no hi havia gaire cosa més, no? Llavors, jo crec que coincideixo 100%, va ser a partir dels mòbils que això va fer el salt i va passar una mica a Barcelona al mapa, no? Jo què sé, Social Point, Microjocs, que després va comprar, Digital Chocolate, que això va fer que en algun moment, no només perquè hi hagués talent, perquè en un joc no només necessites talent organitzat, que estigui fent coses. Com que ja hi havia un Social Point, ja hi havia hagut un Digital Chocolate, va haver un King. I a partir d'allí van començar a sortir, no? Se sembla una mica, serà la distància, a la història de Larian amb Blackboard, no? Per què un Larian ve a Barcelona?
qué un año ve a Barcelona? No porque hay talento, porque a Figueras hay talento, a Girona hay talento, hay talento a todo arreo. Porque había una empresa, había un equipo, y había algo organizado que el porta. Y a mí ya trabajaba en él. O sea, es una historia muy, muy similar, ¿no? Ya trabajaba en él. Eso es diferenciar una mica de potser altres empreses que són una mica més capital risc, no? De, hòstia, quan han sortit moltes empreses aquí ha de passar alguna cosa, i vine aquí, no? I tenim històries pues, que no funcionen gaire bé, i ho sabem tot, i això ha passat, no? Però realment, o sea, bueno, jo ara ho veia això com Hollywood. Jo comparo la meva època, hòstia, que no havia res. No havia res. I jo crec que això tendirà més. Aquestes empreses, l'Àrea, IOS, Anchor Point, totes aquestes empreses sortiran més, creixeran i bueno, jo crec que al final serà un mercat una mica estable. Potser estem ara una mica a la part baixa, diguem-ne, no? Però això és un cicle, això és un cicle. Sí, totalment d'acord. Jo quan vaig començar, diguem, no hi havia... no coneixia ninguna empresa, diguem, a nivell espanyol potser estava Piro, que jo coneixés, i prou. Llavors, com quasi tothom, vam començar a fer coses a la Demoscen, quasi tot l'equip inicial de Novarama, o millor la part tècnica, veníem de fer doncs, a petites coses, aquí al Víctor, molt petites, però bueno, a Demoscen, que era el que hi havia, si tu volies fer videojocs, no?, en aquell moment, quasi la paraula de videojocs no existia, era més gràfics, no?, i quasi tothom ens trobàvem a, pues, a Euskal Parties o Campus Parties o BCN Parties, a events que hi havia abans, alguns encara es conserven, no tenen la mateixa essència, almenys per la meva opinió, però a events que hi havia abans a llocs, a ciutats específiques on passaves tot un cap de setmana o uns dies amb més gent, amb les inquietuds i bueno, al final ens juntàvem allà i era... I d'allà han sortit moltes... De fet, allà han sortit empreses i bastant de talent hi havia allà, que al final acabat treballant. Quasi tota la gent que he creat una llista de l'industria del videojoc ha passat per la Demoscen, jo crec. I, bueno, a partir d'allà, no, diguem que... sí que hi ha hagut un creixement bastant important a Catalunya, concretament jo crec que Catalunya i Madrid, però jo crec que Catalunya ha crescut bastant, eh? O sigui, jo estic bastant content de lo que quan vam començar, el que hi ha ara. També ha ajudat, jo crec, que els estudis, hi ha hagut universitats, la Pompeu o altres, que ha ajudat a que també hi hagi cada vegada més gent, no?, que té més fàcil entrar a la indústria. Quan nosaltres vam començar, molts de nosaltres no hi havia cap estudi. O sigui, volies saber com es feia videojocs, pues, bona suerte, saps? Era molt autodidacta. Ara hi ha un avantatge, diguem, que és molt més fàcil entrar a la indústria. Fins i tot, sí. Perdona. Sí. Jo quan vaig entrar estava mal vist. Estava mal vist. Sí, o sea, realment, sí. Els meus pares, quan jo vaig dir que m'anava a fer videojocs, sí, a jugar. Van dir que vas a jugar. Sí, exacte. Que és això, eh? Sí, sí, o sigui. Sí. Clar, jo vaig deixar la meva empresa, una empresa on estava, que estava estable, per fer el cabra fent videojocs a una aula d'universitat sense cobrar. Al final, fer videojocs, a vegades em passa, no? Que hi ha molta gent que ara costa moltes conferències que diuen que és muntar tu empresa de videojocs i no la vas. Doncs, jo crec que és un molt... No, jo crec que està mal enfocat. La meva opinió és que els videojocs han de ser vocacionals i no... O sigui, ha de ser per vocació. O sigui, t'ha de haver idees muntar una empresa de videojocs per forrar-te, la meva opinió és que ja vas mal enfocat. És la meva opinió. O sigui, si ja penses que vull muntar alguna cosa i la meva idea és forrar-me, jo crec que està mal pensat. Quasi tothom que conec que està a la indústria està per vocació. Si no, quan hi ha aquestes crisis que totes les empreses tenen, desapareixerien totes. Llavors, si estàs aquí és perquè t'agrada, perquè t'encanta, i si a part guanyes diners, doncs fantàstic, però per guanyar diners has de passen anys, normalment, i has de pencar. En el cas que deu vosaltres, jo estic d'acord que quan van començar a obrir les empreses de mòbils, aquí a Catalunya, va haver un push molt heavy a la indústria, es va notar molt. En el nostre cas, que érem Novarama, que érem unes 30-40 persones beníssimes, la veritat és que ens va fer bastant de mal, perquè nosaltres venim a fer jocs portàtils per Sony, i van aparèixer els mòbils, que es van carregar en aquell moment, si us en recordeu, quasi totes les consoles portàtils van desaparèixer. I no només això, sinó que aquestes empreses venien amb un cash, amb uns diners molt bèsties, i
I a més, a nosaltres, quan volien contractar gent de la nostra empresa, bueno, quan volien contractar talent, com de cop van créixer tan fort, va començar diguem, a contractar gent d'altres empreses. I realment, com tenien tant de poder adquisitiu, van fer, o passos tiles, diguem, van adquirir empleats de Novagrama, d'Ubisoft, bueno, segurament de Microjocs, a base de talonari. Llavors nosaltres realment ens van fer una miqueta de mà a nivell d'empresa perquè se'ns emportaven el talent que teníem. Pensa que nosaltres agafàvem molta gent que era estudiant, invertíem molt de temps en acabar de formar-los, i de cop i volta venien aquestes empreses. Nosaltres fèiem jocs per consola, normalment podia veure's més atractiu, però clar, si venien ells i els duplicaven el sou, tu no podies competir. Moltes vegades et deien, ei, paga'm el mateix, és que no puc. Llavors, a nosaltres sí que ens va fer una miqueta de mal, aquesta època va ser una mica dura, perquè a més tothom et deia, passa't a mòbils, i nosaltres no ens sentíem còmodes treballant a mòbils, i no vam fer, de fet, alguna coseta, i va sortir molt malament, i sí que va ser una mica dur aquella època, vam aguantar i cap problema, però sí que jo consideraria que és un dels punts d'inflexió on van començar a obrir empreses aquí amb més professionals i més grans, i per mi, com més indústria un lloc, més indústria atrau, o sigui, superimportant. Hi ha vegades que això es veu com a competència, no? Hòstia, ha obert, m'invento, pues una altra empresa aquí és competència. No, per mi, com més indústria hi ha, és bo per tothom. I si ve una altra empresa demà i obre aquí, vingui de l'estranger o es creï o el que sigui, és superbo per nosaltres, perquè és que vol dir que això està creixent i moltes empreses estrangeres venen aquí per clima, en la meva opinió, venen aquí perquè hi ha un sector cada vegada més gran i molts treballadors venen aquí, doncs perquè quan se'n van d'una empresa tenen un altre lloc on anar, com tu bé comentaves, no? Mai d'una empresa només puc acabar d'altres, això és dolent. En canvi, si pots escollir, pots atreure talent de fora. Si dius, escolta, mira, si jo alguna vegada havia contactat alguna Novagrama, mira que soc Gafe, però dic, mira, si Novagrama algun dia va malament i tanca, Gafe, te'n pots anar a fer jocs a la cantonada, saps? Llavors, així també s'ha treu talent, en plan, és bastant important. I això, ara hi ha una crisi, que és mundial, però com tot es passarà, i quan passi, crec que seguirem tenint una... Cada vegada són més grans a Barcelona i a Catalunya en general, i estic bastant, bé, la meva opinió és que estic bastant content. Mira, per exemple, en un cas és l'Edu, tu has estat fora treballant i has acabat venint tornant. Això és una senyal, per mi és un senyal d'èxit, que si algú que està fora, jo tinc amics treballant a God of War, treballant a altres llocs, cony, que si algun dia tornen i acaben treballant aquí perquè hi ha equips potents fent jocs potents, ostres, és un guany per nosaltres, perquè hemos exportado talento i no l'hem tornat a recuperar. Hòstia, doncs si el pots tornar a recuperar és fantàstic, no? Perquè tens coneixements de com es treballava fora. I com tu ben comentes, sí que ha hagut una evolució. Per exemple, nosaltres a Novagrama vam començar el 2002, 2003 a fer jocs, allò era super il·legal. Vull dir, treballàvem 15 hores, treballàvem, dormíem a l'oficina, sobre la taula, sota la taula, a les 12 tothom parava per jugar una partida durant 5 hores, vull dir, era molt poc professional, era molt divertit, però eren 15 nois o noies, és igual, però gent molt jove, fent el que surt a les pel·lis aquestes, doncs exactament el mateix, vull dir, no era gens professional, res, el que... I a poc a poc nosaltres hem anat evolucionant i hem conservat el mateix nucli de l'equip, i no té res a veure a l'inici de la Novagrama amb com ha acabat l'empresa, molt més professional, i això s'ha notat a la indústria en general. Abans era tot molt més cachondeo tot, i molt més informal i poc professional, i ara és tot el contrari, ara hi ha unes empreses aquí que ens han ajudat a tots a créixer, i bueno, jo penso el mateix, el futur, la meva opinió, no feu cas a lo de no munteu, la meva opinió, no munteu empreses de videojocs o no feu videojocs, jo crec que és un bon sector, i sobretot això, si t'ha de gustar, s'ha de ser per passió, fes videojocs per passió, no per dinero. Ara us voldria preguntar sobre els principals desafiaments. És a dir, per una banda, les coses que esteu més orgullosos d'haver aconseguit, i per una altra, les coses que heu trobat més complicades, saps? Molt bé, doncs jo crec que del que estic més orgullós és de finalment que IO hagi obert a Barcelona.
pensem que cada vegada que una empresa a Barcelona està competint Barcelona amb totes les ciutats del món, hi ha països, hi ha ciutats que ofereixen molts beneficis econòmics per obrir empreses de videojocs de tecnologia. Quan obre una empresa a Barcelona generalment és perquè deia vosaltres, perquè hi ha gent aquí que val la pena, perquè hi ha equips, perquè hi ha coses que funcionen. És una mica retornar el que dèiem abans. Tot el que existeix aquí avui a Barcelona Videojocs és gràcies a la gent que ha vingut abans, les empreses, tot aquest trajecte que s'ha anat fent a Barcelona, hem anat construint una miqueta sobre tot això. Aleshores, el repte ha sigut, tots aquests anys, el repte d'anar creixent i millorant. Ara, avui en dia, el repte, a part del tema de la crisi mundial, jo crec que hi ha un repte ara en aconseguir un tipus de perfil de persones que encara no tenim aquí, que són la gent, els C-levels, de multinacionals, que no solen ser Barcelona, perquè Barcelona no ha obert encara multinacionals que obrin a fora. No? Llavors, gent de perfils molt top, per projectes molt grans, multiestudis, és una cosa que ara comença a arribar i comença a formar-se. No? Ara quan l'Arien, quan jo som aquí i formem gent i aprenem a fer uns rols d'aquests, és una cosa que no existia. Aleshores, això és talent que hem d'anar portant cap aquí. Però crec que estem a prop de ser, estar consolidats, no? Quan tinguem això estaria una indústria completa, diguéssim. I reptes... Una miqueta, ara reptes són reptes que tenim tots, crec jo, són els reptes de que costa fer un videojoc. En el nostre cas, fins a AAA, cada any és més difícil. Quan vaig començar jo, el màster pensava, què fas aquest videojoc? Sí, si és feina, però jo estava sense dormir també fent programant i tal, però pensava, mira, fas tres coses i fas el que sigui. I ara, la meva opinió és no, que és molt difícil fer un videojoc gran. Tanta gent ha posat-se d'acord amb això i aquest és el repte típic. Com fer un joc de gran, com fer multiestudis, multiprojectes, un altre cop el tema de riscos. Totes les empreses volem fer més d'un projecte perquè si no funciona, quan un s'acaba, puguis tenir un altre. Funciona o no funciona, o què fas amb la gent? Un cop tu tens un ramp-up de personal, quan s'acaba, si tens un altre projecte, pots portar la gent que tu has format i que estan amb tu i donar-los continuïtat. Per fer multiprojectes necessites multiestudis, com treballem multiestudis, la nostra història personal a IO, ara estem fantàstics fent el joc de James Bond, fem un joc de fantasia, seguim amb Hitman, però nosaltres érem part d'Square Enix i en altres Square Enix un dia també ens va vendre. No volia seguir treballant amb nosaltres perquè tenia altres interessos a fer. Aleshores nosaltres a IO, que érem una empresa únicament a Dinamarca, amb un sol projecte, estàvem a punt de tancar. Estàvem que tenim pocs mesos de sobrevivència, si això no trobem alguna solució, tanquem o ens venem o alguna cosa. I hem passat d'aquell moment crític en què part del management de l'estudi va comprar l'estudi, és quan ell es va portar molt bé en tot aquell moment, i vam acabar això, obrint múltiples estudis, múltiples projectes, amb la qual cosa aquests són els reptes del nostre nivell, no com fem que tot això funcioni, crec que està anant molt bé, però sempre és un repte que acaba, que quan és un projecte és un repte nou. Pues, a veure, jo realment estic molt orgullós del que hem aconseguit. Us explico en clau potser l'àrea en Barcelona, no l'àrea com a grup global. Clar, hem aconseguit aquí muntar un estudi que és, bueno, dels top del món, a partir d'una petita empresa que m'ha muntat el seu millor. O sigui, i realment, nosaltres per aconseguir un equip, era unes 25 persones, però era un equip que funcionava. Un equip que, bueno, podia tenir algunes carències, però funcionava, no? I van aconseguir integrar-nos en una empresa que era molt semblant a nosaltres. Realment una cultura, no diria indie, molt independent. No és un gran grup, no és. És una empresa gran, un Microsoft, és una empresa que sempre ha sigut independent i s'assembla molt a la filosofia en moltíssimes coses al que era Brickworks. Llavors, aquesta transició realment potser tampoc va ser la més fàcil del món. També va ser després del Covid, en la qual en un desenvolupament de 6 anys, el qual tot ho agruja una mica, entres també a la meitat del desenvolupament, tot i que ja estaves treballant com a empresa externa, estaves treballant com a empresa externa.
completament diferent quan ves també entrar, no? Llavors, jo estic especialment orgullós de com hem portat l'àrea en Barcelona a el que és ara. I realment en les nostres restes, pues, és super expectativa. Hem fet un joc molt, molt important, la gent està molt contenta. Hem de seguir la mateixa línia. Tenim el talent per fer-ho, tenim la gent i bueno, és feina. Feina. I molts anys. Bueno, en el meu cas, si m'estic orgullós és d'haver format a Novarama un moment de gent, bueno, no només a Novarama, també el màster, però un moment de gent que ara mateix està treballant a quasi, és que et diria, quasi tots els estudis triple A que hi ha, o ha estat treballant en algun moment, i hòstia, poder tenir amics coneguts o el que sigui a cada un dels estudis i és una cosa que almenys a mi m'omple d'orgull, no? Que gent que està treballant amb mi a Novarama, que potser venia de la universitat, no havia treballat mai a cap altre lloc, doncs ara està, doncs, no sé, tots doncs, treballant doncs, a qualsevol lloc, God of Wars, de tot, el Control, a molts jocs, GTAs. Llavors, això és una de les coses que per mi em fa sentir més orgullós, que és la conèixer o haver format a molta gent i ara són molt, molt millors que quan estava a Novarama i això és una de les parts. L'altra part és, em sento molt orgullós també de que quan nosaltres vam començar, no és com ara, hi ha molts engines comercials i això és veritat que, com diu l'Edu, fer avui en dia un joc triple A encara és més complicat que abans, però també vull comentar que fer un joc més petit, no sigui un triple A, un doble A o encara més petit, un indie, és molt més fàcil que mai, vull dir, té una part dolenta, que és el que diu l'Edu, que crec que cada vegada ens costarà més veure triple A's, perquè les empreses no sé fins quin punt arriscaran, i serà complicat, i tenen un repte de superació cada vegada més gran, perquè com tinguin un èxit, hòstia, per la següent, ho parlàvem abans, no? Tenen unes expectatives molt altes. Però per a les empreses més petites, o no tan grans, jocs doble A's, o jocs més indies, avui en dia és molt més fàcil fer jocs. De fet, hi ha una saturació de jocs justament crec que per això, no? Perquè com és més accessible per tothom, potser a vegades no hi ha falta ni tenir gaires coneixements tècnics, pots fer un joc. Per tant, per aquesta part, jo crec que cada vegada veurem més jocs i és més senzill fer jocs. Doncs jo per això deia que estic bastant orgullós de l'època amb la que tenies que fer de tu els teus propis engines. Nosaltres a Novarama durant 15 anys o més vam tenir que treballar amb el que deia abans, no? Amb plaques que venien de Japó, amb una documentació en japonès i que posava quatre... i era un foli, aquí està la Vita, i venia un foli així i ni idea que posava perquè ho traduíem i ni s'entenia res. Llavors, realment, estic bastant orgullós d'aquella època, en la que diguem que tenies que trobar tu mateix les castanyes del foc i això, a nivell tècnic, com soc programador, a mi és el que més m'ha... això, i haver conegut tant de talent i coneixem-nos entre tots, no? Anem l'altre dia vam estar a l'Indie Dev uns quants i és que no podíem ni fer dos passes que ja estaves xerrant amb algú de la indústria i que abans coneixem més i de fet ens portem bastant bé entre tots i això per mi és el més orgullós que estic, que és la gent, el talent que hi ha. Bueno, i a nivell de reptes, en el meu cas, com ja no hem tancat l'empresa, per aquest costat ja no hi ha un repte, però sí que a nivell personal doncs ara estem intentant muntar un estudi més petit, indie, no res a veure amb els jocs que fèiem abans i bueno, hi ha un petit repte perquè estava bastant saturat i a veure què tal en sortim, sobretot després de venir d'una empresa que evidentment no era indie i que en realitat era tot el contrari del que és el que és una empresa indie, no? És més comercial, i, bueno, a veure què tal. Per acabar una miqueta, volia preguntar per una cosa que jo sempre considero molt important, que és el tema de l'experiència, ¿vale? O sigui, jo valoro moltíssim la gent que porta molts anys fent alguna cosa, perquè crec que d'aquí s'aprèn moltíssim per a la gent que ve després i que pot aprendre d'aquesta experiència. I clar, en el vostre cas encara més, perquè clar, som gent que ha treballat al Baldur's Gate 3, Juego de l'Any, cada un no sé què, el Hitman, que també amb el The Witcher,
el Cyberpunk i tal. Novarama, que també amb el Simbísima, que van fer dibuixos animats, de tot. I també Novarama jo crec que és particularment important l'experiència que té de gent que ha sortit d'allà per muntar altres estudis i també del màster de videojocs que estava, de la Pompeu Fabra, que estava molt lligat a Novarama. Jo crec que és una empresa especialment important d'això. La meva pregunta que et volia fer és, pensant en mirant el futur i el que ve, i pensant en les noves generacions, en tot el que hem viscut vosaltres, quins consells donaríeu a les noves generacions? Sí, molt bé pensat. Doncs jo crec, mira, uns quants consells. Primer, que es formin molt. El que deia el Rubén té tota la raó d'estar fent videojocs perquè t'agrada, perquè només si t'agrada molt faràs el màxim i faràs alguna cosa realment especial. Si vas a fer una feina normal i tranquil·leta, bueno, si potser pots treballar en una empresa, no sé si faràs el que vols fer en aquest sentit. Jo recomanaria, formeu-vos molt, prepareu-vos molt, i sobretot si algun dia us llenceu a fer la vostra empresa i fer el vostre joc, feu alguna cosa que sigui impactant. No estic parlant d'impacte fàcil, estic pensant en fer alguna cosa que sigui meaningful, algo que sempre queda diferent de tota la resta. No? Penseu que realment voldríeu fer, si és similar a un altre joc perquè voleu fer un joc similar a un altre, aprofundiu al màxim i trobeu una manera de fer que el vostre producte sigui especial. Això és un tema de... per mi sempre treballar en videojocs ha sigut una fantasia feta realitat. M'he sentit sempre molt afortunat. Cada dia de la meva vida em sento afortunat quan vaig treballar en videojocs perquè em sembla fantàstic fer una cosa que m'apassiona i que em permet sobreviure. Així que us recomano que sabíeu aquesta filosofia també. Sentiu-vos afortunats en videojocs. És possible, podeu fer una bona vida, podeu fer moltes coses importants i feu jocs que valguin la pena. Feu jocs que la gent no pugui obviar, no? Que hagi de considerar per què el teu joc és important per jugar, per què la gent se sentirà atreta per això. Fes alguna cosa especial, fes alguna cosa que sigui personal també. Jo crec també, com diu l'Edu, formació, això és bàsic, és fonamental. I crec que fer coses. O sigui, moltes vegades es trobem i precisament ara es trobem tenim molts estudis de videojocs, o sigui, estudis vull dir, moltes universitats, no? Que estan fent màsters, estan fent no sé què, estan fent no sé quan, i això semblava que era com una garantia d'entrar a la indústria. Pues no, no ho és. Ara mateix no està així. Llavors, moltes vegades potser falta una mica de constància de keep trying, continua, intenta fer coses, però tu mateix, en la nostra època era la de no ser, era fer jocs per nostra compte, intentar publicar jocs per nostra compte, això és fonamental. Rarament tu te trobaràs empreses que en un currículum que no més té la teva experiència acadèmica, contactin directament. O sigui, hem de veure alguna cosa. O sigui, s'ha de... T'ha de fer tal, no sé. Si vols aplicar una posició de gràfics, tia, fes un engine. Si vols aplicar una posició de gameplay, fes un videojoc. O sigui, no pots entrar a un gran estudi, intenta entrar a un equip indie. Monta-ho tu. Hi ha moltíssimes possibilitats. Ara tenim moltíssima més informació que abans. Jo me'n recordo, el primer videojoc que vaig fer, no tenia diners per comprar-me l'ensamblador, però tenia un llibre que me sortia el codi màquina ja. Vaig haver d'explicar jo el codi màquina. Convertir-ho de l'ensamblador, fer en una llibreta, escriure l'ensamblador i convertir-ho a mà. No? Hòstia, que ara tenc anys llum. Hi ha recursos per tot arreu. Si voleu, es poden fer coses. Vale? I aquestes coses seran fonamentals per la vostra carrera. I hi ha moltes possibilitats, no només en fer jocs. També se poden muntar empreses de serveis, això de Happy de Jocs. Això funciona, això és estable. Hi ha una necessitat real. Hi ha moltíssimes possibilitats. Vale? I això, continuar intentant-ho, sempre. Constància.
Sí, totalment d'acord. Jo m'he trobat bastantes vegades currículums, no?, que hem rebut a Novarama, doncs de gent que ha acabat els estudis, no?, evidentment, i vol entrar a treballar a la indústria, i és difícil, sincerament. Ara mateix, que a més estan tancant moltes empreses, hi ha molta gent amb experiència al mercat, encara serà més difícil. Però sempre em trobo el mateix, que és que a vegades desesperen, no?, perquè tenen un currículum acadèmic, que han fet una carrera o el que sigui, i tenen un bon currículum acadèmic, els falta experiència, i entren una miqueta amb el bucle de com he d'aconseguir experiència si no puc entrar a la indústria, no? I tinc que dir que en el cas de la indústria de videojocs pots fer moltes més coses, o sigui, com dir-ho, si jo que sé, vull entrar a fabricar cotxes, si mai he fabricat un cotxe, doncs serà complicat que pugui treure experiència i no de nada, però en el cas dels videojocs tu pots fer, pots fer tu mateix demos, o si és per art, doncs tu mateix pots fer-te un artbook, etc. O sigui, després d'haver acabat la universitat o un màrqueting, un màster o el que sigui, no vol dir que automàticament, no?, com tu comentaves, ja puguis entrar a treballar a la indústria. De fet, és bastant improbable que ho aconsegueixis només sortint d'estudiar. Doncs això només és l'inici. Llavors, a partir d'aquí, jo recomano que, bueno, que o sigui, si abans per estudiar tenies X hores per estudiar, ara has de tenir el doble perquè has de començar a formar-te per la teva part. Era l'intro, diguem, per mi els màsters i tot això són la introducció, no? Perquè comences a aprendre i a saber cap on vols enfocar, no? Hòstia, he estudiat un màster i he vist que la part de disseny m'interessa. Perfecte. Però has de començar tu mateix a investigar, a formar-te, a seguir formant-te, perquè no pares mai. Seguim formant-nos nosaltres avui en dia, encara seguim. Sobre una plataforma nova, no?, doncs ens hem de formar. Doncs jo recomano molt que la gent no desesperi quan acaba de fer un màster o uns estudis i pensi que treballarà, perquè és que és molt improbable que puguin fer-ho tal com va la indústria. Però també he de dir que ells mateixos tenen les portes per poder ensenyar el que saben fer. I com bé deia, si vols entrar a una empresa de gràfics, doncs fes-te un engine. O si vols entrar d'artista, doncs fes-me un petit artbook que t'ho tinguis. O sigui, demostra'm els teus coneixements, i no només me'ls demostres, sinó que a més vas aprenent. I també recomanaria molt, de fet l'Edu abans comentava que està muntant una, participar al que es diuen Game Jams. Abans de la nostra època era la Demostec, com deies tu, avui per mi el substitut és les Game Jams. O sigui, les Game Jams, que són events que estàs unes hores, a vegades són d'una hora, a vegades d'un cop de setmana, una setmana, són events que hi ha en què tu juntes o ho fas sol un videojoc o una demo amb un temps limitat, i és una experiència per mi super bona, perquè és una experiència petita, perquè és un curt, es fa en pocs dies, i intentes fer el millor que pots amb gent que potser no havies treballat mai amb ells, o sí, perquè es poden formar grups allà moltes vegades, i jo recomanaria molt a la gent que vol entrar a la indústria que ha de participar a Games. Si no ha treballat mai, ha de participar a Games. Jo crec que són super enriquidores, van molt bé. L'Edu n'està muntant una, perquè segurament creu el mateix que jo, que són super útils, i jo recomano, i és que són gratuïtes, vull dir, no té cap sentit no apuntar-se. Llavors, allà agafaràs molta experiència, que és el més important. Jo crec que agafar experiència, i sobretot això, el rotllo de com ha d'agafar experiència si no em deixeu entrar a la indústria, no me vale. La meva opinió, i això m'ho pensava. No sé què m'has de dir, això no me vale, saps? Tu pots agafar experiència a casa teva fent les teves demos o fent estudis tu mateix d'altres cursos, veient vídeos, practicant. Llavors, li has dedicat moltes hores a casa. I si ho fas, jo estic convençut que entraràs a la indústria, segur. O sigui, por cabezonería, acabas entrant, fijo. I, bueno, la meva opinió, eh? O sigui, al final, els coneixements que vas seran més grans, i estic convençut. M'agradaria afegir també una miqueta un missatge encoratjador, com diuen també, com que hem dit aquí, no? Has d'esforçar-te a fer videojocs. No vol dir que estiguis condemnat a no trobar feina quan acabis la universitat. Pots trobar feina també, però treballa tu mentre estudis la universitat també. És a dir, quan estiguis a la universitat, vés fent les teves demos, vés fent projectes interessants que després, quan vagis a entrar al teu currículum, vegin que has fet alguna cosa que els interessa amb ells, no? És a dir, és possible trobar feina quan acabes. A mi em passa, gràcies al màster de la Pompeu també, però perquè també teníem un currículum web, havíem fet un projecte al màster que era superxulo, havíem fet una demo abans i havíem fet cosetes, o sigui, aquest era el consell que us donem nosaltres, és
interesseu-vos molt per fer videojocs, feu videojocs, feu prototips, feu demos, feu minijocs, el que sigui, i hi ha un futur brillant que us espera també. També una cosa molt important, conegueu les empreses a les que apliqueu. Això és superimportant, això li passa a moltíssima gent. T'envien un book que és de Cartoon. Ostres, jo ho sento, però potser una empresa que fa un estil completament diferent, potser no és la manera d'ensenyar el teu potencial real. No? I això pot passar a molt nivell. O sigui, si estudies una mica, no apliques tu. Això és superimportant. Doncs ja s'ha acabat el temps, però igualment volem fer alguna pregunta molt ràpid del públic? Algú té alguna pregunteta o no? Havíeu comentat de... que, bueno, que una opció també és crear estudis indis. Com veieu el tema legal aquí a Espanya per crear, o a Catalunya per crear estudis indis? Creieu que hi ha ajuda? Creieu que no? Com ho veieu? Bueno, igual no és una pregunta ràpida, però... Estem gravant, no? Si estem gravant, jo no diré res. Negatiu. Ajudes negatives. Negatives. Traves les que vulguis, però per tot. Inseguretat jurídica, molta pelada, i això és cert, hi ha inseguretat jurídica. Ja està, va bé. Jo potser per donar una miqueta, a un punt de vista una mica més optimista també, no per contradir en absolut, però també com deia el Rubén, avui en dia és el moment més fàcil també un tema d'eines per fer un joc pel teu compte. No? Doncs clar, hi ha molts tipus d'empreses indies. Hi ha l'empresa indie que fan uns estudiants que acaben d'acabar, que no tenen gaire experiència, i per ells tenen un avantatge i un desavantatge. No tenen experiència, no saben com fer un joc, l'avantatge és que segurament encara no depenen d'un sou, encara poden sobreviure una miqueta més muntant l'estudi. És una bona oportunitat per fer un estudi indie. L'altre moment és quan tu ja tens experiència, és un estudi indie que estàs fent pro, aleshores tens experiència, l'inconvenient és que segurament et fa falta un sou, però tens un avantatge que és que pots fer un estudi molt més interessant, és a dir, i tu us encoratjaria, i el que deia abans, si vau fer un estudi indie, penseu quin és el motiu del vostre estudi, no? Per què el vostre estudi és especial i diferent dels altres mil que hi ha? Bueno, crec que està bé també. Reptes mil. Reptes cada dia. I després també és això, si munteu un estudi indie o entreu l'empresa que sigui, no? Entreu on sigui. O sigui, si voleu fer triple A, intenteu entrar triple A, però si no voleu triple A, aneu doble A, aneu indie, aneu mòbil, aneu el que sigui per agafar experiència i després... Després és molt fàcil, un cop has entrat a la indústria és molt fàcil moure's. Així que endavant. Jo feia una cosa, el problema de les empreses comença quan has de pagar salaris. Que tens un problema. Quan tu muntes un equip indie, sí, sí. El risc. Que estàs amb les papes per dir alguna cosa, saps? I t'has juntat per allà cada dia, això no és un problema. El tema és quan comences a pagar salaris. Això és la dificultat, no? Per això quan tu comentaves lo d'ajuda jo m'he posat tan negatiu en això, no? Però no volia trobar la part de que evidentment és que s'ha d'intentar sempre. Sí. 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 Però que sí, estic d'acord, eh? Jo vull portar que des de la meva part, que vull muntar un estudi indi i que sí que m'he començat a documentar una miqueta la part legal, sí que és veritat que és bastant desesperant, vull dir, no és una cosa fàcil, crec que les lleis a Espanya no t'ho posen fàcil, entendible, no? I potser els hem fet una mica d'actualització, potser són molt antigues i les lleis que hi ha per muntar empreses potser estan pensant més en tot el respecte, en un bar, un restaurant, el que sigui, que potser una empresa tipus la nostra, la meva opinió, en la que nosaltres estem cobrant directament doncs, d'una història que està als Estats Units o no sé on, llavors, crec que no estan molt modernitzats i almenys en el nostre cas, que ho hem estat mirant, o sigui, ho hem deixat de mirar per no deixar de pensar en muntar l'empresa, saps? Perquè hem dit, hòstia, m'estic cabrejant. Quan tingui el joc més o menys acabat, ja tornaré a cabrejar-me. Ara mateix ho deixo pausar. Llavors, realment, en la meva opinió, a nivell legal i a nivell fiscal, no... Si depèn exclusivament d'això, hòstia, serà complicat. Per
fer una reflexió de cosa que ha passat a nosaltres, no? Directament. Nosaltres quan estaven acabant el Baldus, pues, estaven fent playtesting. Bueno. No hi ha conveni de videojocs. Això no existeix. Vale. Com que no hi ha conveni de videojocs, tu no pots agafar un determinat número de gent temporal. Perquè estàs a un conveni, que és el de tecnologia de informació, la qual això no pot fer-ho. Llavors, al final, has d'acabar contractant per ETT. Quan tu no vols fer això, perquè tu tens un període que saps que en un període de 6 anys tens un mesos que contractaran moltíssima gent i ho faràs de forma temporal. Però no és que contractem moltíssima gent de forma temporal perquè ens agradi, és perquè és una necessitat de la feina. Però com que no hi ha un conveni de videojocs i portem no sé quantes discutint i encara no ha sortit, és aquest tipus de coses que em referia en seguretat jurídica. Vale? Si hi ha, ostres, hi ha un buit, l'administració va a la velocitat que va, saps? I la patronal i tot. Sí, jo afegiria aquí que nosaltres estàvem a Novarama, això ens passava molt perquè, diguem, us he dit abans que eren 80, però eren 80 a Barcelona, però realment eren com 50 o 60 més a Xina, a Àsia. Teníem outsourcing i és justament per això, perquè realment a vegades tenim, no? Tens picos de feina en el que necessites més gent, però no és fàcil aquí contractar algú amb una... Perquè és el que dius tu, no és que vulguis contractar per despedir-los, simplement és que tens que fer molta producció durant un període concret de l'empresa, que potser és un any, però és que un videojoc dura 4 o 5 anys, o 6 anys, llavors no pots estar 6 anys mantenint a tanta gent. Llavors, són diners que, tal com està muntada la llei, s'estan perdent, no? Perquè els estem enviant, en el nostre cas, nosaltres els enviàvem a Xina, no? Els enviàvem a empreses que són especialistes a fer això i que ells poden créixer i de créixer com vulguin i són especialistes de subcontractar, en aquest cas, art. I nosaltres era una pena, moltes vegades molta gent ens deia, de fet, els propis artistes de l'empresa ens deien, si jo això ho puc fer millor que aquesta gent, no? Que esteu contractant aquí. I era allà, però és que necessito 60 persones el pròxim any i contractar 60 persones aquí i després despedir-la, o sigui, no és una cosa senzilla. I jo crec que és això, que és que encara estan en un paradigma que no és actual. A la meva opinió, la part tecnològica no és gens actual. Llavors, sembla que sigui una bona idea, però sí, està una teoria de no, jo què sé, has de contractar algú i que ha de ser fix i tot el rotllo, però això el que fa és que l'empresa, en el nostre cas, per exemple, doncs, vale, com aquestes són les teves normes, doncs me les saltaré d'una altra forma perquè és que no puc. Llavors, en el nostre cas, es van perdre moltes opcions de gent de poder treballar per aquest tipus de lleis. Llavors, la meva opinió és que no ajuden gaire i no estan actualitzades. Bueno, jo per tancar voldria donar un petit missatge que sempre que conec gent de tots els puestos dels videojocs, o sigui, per exemple, la part de desenvolupament, joc indie, el de mòbil, el de triple A, etc. Hi ha també una cosa comuna a tots, que és la bona gent i bon rotllo que n'hi ha entre tots els diferents equips. Que això és una cosa que nosaltres ho veiem normal, que jo què sé, som amics de diferents empreses que en teoria són competència, però sempre n'hi ha bon rotllo amb tot. I és una cosa, per exemple, la Marisol de la Generalitat, que va vindre l'any passat a una taula rodona d'aquestes, que sempre destaca. Tenim molta sort al videojoc, que n'hi ha molt bona gent i molt bon rotllo entre tothom. I tal, és una nota molt positiva. I sempre que, òbviament, sempre hi haurà algun mal rotllo d'algun cas i tal. Sí, jo afegiré aquí que això és un dels canvis que abans deies, que heu notat, no?, amb els canvis de la indústria des de que vau començar, no?, fins ara, o així. Doncs per mi una de les coses que canvi de mentalitat ha sigut el que la competència d'aquesta una altra empresa es vegi diferent. Abans era com, hòstia, mi enemiga, no?, vindrà aquí i em robarà els empleats, com Social Point, bueno, que me robo empleats, no. No, que va venir a contractar uns quants i era... I a poc a poc ha anat canviant aquesta mentalitat i s'ha fet com, aquí a Barcelona, per exemple, i s'ha fet com molt més open i bueno, i avui en
dia em passa a fer una cervesa amb algú, evidentment no hi ha NDAs al principi que et saltis, però sí que es comparteix molta informació, molts coneixements, sobretot de... No, potser no puc dir el projecte que estic treballant, però es comparteixen molta informació i és molt fàcil contactar amb algú que estigui a la indústria, fer-te una copa, xerrar tranquil·lament, i el que diu l'Àlex, ja hi ha molt més bon rotllo, i per mi això sí. No ha sigut, per mi no ha sigut sempre així. La meva opinió és que ara millora amb els anys i que ara mateix estem en un moment que és excel·lent, que la gent comparteix molta informació i molts coneixements. Pues bueno, doncs crec que amb això ja tanquem la taula rodona. Voldria per una banda agrair a tots els convidats, perquè crec que ha sigut una taula rodona especialment bona. Per una altra banda, volia agrair també al museu, perquè avui ja concluïm la segona jornada de les jornades d'entreteniment digital de Figueres, com a complement de l'exposició que fem. I res, moltes gràcies a tothom. Thank you.